Luz. Lo sabia, Julieta, lo sabia. Jo no he fet res. Julieta. Francesco. Ahora, Julieta, te declaro mi amor. Però això no es fa, Julieta. Això però, no es fa. Sí, no he fet res. Ja no està en Francesco, això, ja l'has mort. Julieta, que no es fa, no es fa. M'has trencat el cor. My heart is crazy. També m'han deixat aquest petit espai per portar-vos records de moments especials. I tot comença aquí. Jo vaig arribar a finals de 2016 a Televisió de Cardedeu, ja fa 4 anys, i van decidir que volien complir un dels meus somnis, que era ser presentador de televisió. I em van deixar col·laborar en aquest programa que surt aquí, que es diu Roba Estesa. Vaig conèixer a tota aquesta colla que a dia d'avui orgullós considero la meva família. I és que des d'aquell dia no han deixat d'estimar-me amb coses com aquestes. Bueno, i ara m'heu de pagar, eh? Ui, jo tinc un xavo, eh? Estic tieso, tio. Jo, si que... jo sóc estudiant. Jo estic menjant, no pots pagar quan menges. A veure, hòstia puta, que si no tinc diners, que estudiant i jo estic menjant, que sóc jo. Qui s'ha gastat la pasta per comprar tota la compra avui, que no tinc res de caix, tio? Aquests tres d'aquí, bé que els coneixeu. I és que aquell 2017 van decidir que em farien el millor regal de la meva vida. Però una persona com jo, que des de petit havia somiat en presentar en televisió, jo ja estava content amb el Roba Estesa. Però aquesta família va decidir que volien apostar per mi, que volien fer-me feliç. I aquell any em van regalar presentar el directe més esbojarrat que fem a Ràdio Televisió de Cardedeu, la Cavalcada de Reis. I aquell 2018 em vaig coronar, com qui diu. Bueno, em van deixar coronar-me. M'agrada la cuina, això ja ho sabeu tots. Però una cosa, aquest Nadal he fet un panetone, però encara no m'atreveixo amb el tortell de Reis. I ara li deixaré jo també la meva carta, si em deixo. El patge... Ui! Bueno. Ah, bueno, no, em quedo aquí. Està molt ocupada menjant xocolata. M'està dient que la Núria ha provat xocolata i nosaltres no? És l'única que ha provat xocolata. I aquesta enxufamenta, me la pots explicar? Bueno, és que és patge reial de la tele, vull dir, té aquestes coses. Aquí de reull veig l'alcalde, el fem pujar a l'escenari, que tu tenies moltes ganes de parlar amb ell. Tenia moltes ganes que vingués l'alcalde. Aquí ens veiem nosaltres i aquella és la nostra càmera, on tenim l'app de la Paula, tenim també l'Urgell. Estem amb l'Enric Oliver. Esteu tots molt macos, eh? I és que per tots nosaltres l'especial de Cavalcada de Reis és la cosa més espectacular i frapant que fem. Desmuntem la televisió sencera, la baixem a l'Ajuntament, triem 4 dies en muntar-ho tot per després gaudir de 4 a 5 hores de directe esbojarrat amb tots vosaltres, amb la fantasia, perquè com sempre diem en aquell especial, aquella és la nit més màgica del Nadal. Què et toca fer? Càmera. On estaràs? A la tarima. I allà deu fotre un fred. Pues imagina't, 4 hores a peu. Que ara hauríem de ser passant cables. Sí, però és que, bueno, som la comissió que necessita un cafè. Però una cosa, això és reunió de guió i jo aquí veig algú que no és de guió. Sí, sempre s'infiltra, perquè vol saber el que direm. Tenim el control a dins de l'Ajuntament i de part de DMX, que és la part aquesta de llums. A part de què? La part de DMX. DMX. Sí. DMX. Sou bastant especialets, els tècnics, no? Sí. Doncs ara aniré cap al meu despatx, que he de fer 4 coses. Ah, doncs t'acompanyem, anem al despatx. Vinga. Però diguéssim que això té aspecte de pessebre. Ja, més que pessebre, sembla una central de la NASA, oi? Jo ja fa anys que compleixo el meu somni de ser presentador aquí amb tots vosaltres i des de 2018 que m'han deixat presentar aquesta Cavalcada de Reis. Així que, coronat com estic, i estimant molt aquesta tele que avui fa 40 anys, m'agradaria recordar aquell especial de la Cavalcada de Reis de 2018. Nosaltres donar-vos les gràcies per acompanyar-nos un any més en aquest especial de Reis i només desitjar-vos que demà quan us veieu pel matí tingueu poc carbó i tingueu uns quants regalets per obrir. Moltes gràcies, bona nit de Reis. Bona nit de Reis, molts regalitos. Ai, un altre brindis, va. Brindis, brindis.